Territori Lopodall és molt més que una xarxa de senders. És un projecte que neix del treball voluntari d'un grup d'amics que estimem el nostre territori i el BTT. Som una associació sense ànim de lucre. Tot el que veieu aquí ho hem fet amb les nostres mans, amb les nostres eines i amb molt d'esforç. Al cor del Pallars Jussà neix un territori pensat per la bicicleta i creat amb l'ànima. Aquí, cada sender ha estat traçat amb respecte, mantingut a mà, sense maquinària i amb un compromís ferm amb l'entorn. També cuidem els detalls perquè tot el que forma part d'aquest territori parla de la dedicació de qui l'estima. I és que volem que la natura no sigui només el paisatge, sinó el protagonista del viatge, la que acompanya cada pedalada i dona sentit a cada ruta. Dialoguem amb els propietaris, busquem acords, instal·lem infraestructures per preservar l'ecosistema. Sabem que qualsevol intervenció té un impacte, per això també actuem per compensar-lo. Volem que qui ens visita ho faci de manera lliure, respectuosa i que connecti amb l'essència d'aquest entorn. Per això apostem per una mobilitat sostenible, amb serveis pensats per tothom. També pensem en qui viu aquí. Per això impulsem espais i equipaments oberts i accessibles a tothom, on créixer pedalant i sentir-se part d'una comunitat. Avui, Lopodall suma més de 150 quilòmetres ciclables i 200 senders, un destí de referència per la BTT, obert a tots els nivells i a totes les edats. I cada maig ho celebrem junts amb la Tampanada. Més que una marxa, és una festa del BTT, del territori i de la gent. Gràcies als més de 300 socis, a les institucions locals i als comerços col·laboradors, aquest projecte segueix rodant amb força. Volem destacar especialment el suport dels ajuntaments de Tremp i de Talarn, que fan possible que el projecte creixi i es consolidi any rere any. I entre reunions, senders i esforços compartits, també hi ha moments per aturar-se i brindar plegats. Perquè aquest projecte és de tothom i és fent pinya que el fem créixer. Territori Lopodall és un projecte nascut de la passió, una manera de viure i pedalar el territori, on cada revolt explica una història i cada sender es converteix en l'experiència. Territori Lopodall, el destí de la BTT al cor del Pallars Jussà.